Hi havia un àmbit en el que Goodman havia treballat sempre, que era l'àmbit social, però que entrava en una nova dimensió, que era l'acompanyar a totes les organitzacions que hem vist en molts casos néixer, créixer, enfortir-se en la lluita pels drets de les persones amb discapacitat. Perquè Goodman, una cosa que fa, jo a vegades ho dic de forma caricaturesca, no? Però fabrica noves persones amb discapacitat cada any. O sigui, en el sentit que es constata la discapacitat quan aquella persona que arriba trencada, fracturada, malalta d'un hospital normalment d'aguts, entra en un espai de rehabilitació i allà és on comença a interactuar amb l'entorn. I la discapacitat avui ja no és com som, sinó es manifesta en la relació amb l'entorn. I per tant, fabriquem discapacitat perquè comencem a interactuar des de la rehabilitació cap a l'entorn. De fet, i passo ja a la primera idea, no?, que us volia transmetre, d'alguna forma, i encara que no els agradi a alguns membres de la casa, des del punt de vista dels noms que es fan servir, hem de superar un model de mirar a les persones amb discapacitat que segur que té moltes variables en funció de les persones que l'exerceixen o que el concreten, però que s'ha vingut a dir el model mèdic rehabilitador de la discapacitat. Un model en el qual la discapacitat venia determinada per com és la persona, per allò que fa diferent dels altres o no pot fer, per allò que li passa, pel diagnòstic. El diagnòstic, etiquetat durant molts anys, era la forma d'etiquetar una persona i gairebé de decidir un futur per aquella persona, allò que li havia de passar. I potser hem d'agrair que vingués, que hi hagués un moment en què imperés la mirada científica i mèdica en el món de la discapacitat, perquè abans eren pitjors, eren mirades caritatives, eren mirades de culpa social, eren mirades de beneficència. I d'alguna manera la mirada rehabilitadora, que de forma alguns situen al voltant de la Primera Guerra Mundial, després amb més força amb la Segona, una mirada que el nom que porta la institució evidenciava, el doctor Goodman, introduint molt d'humanisme i molta mirada humana, però pensant, anem a fer que les persones que ens arriben amb una lesió medular tinguin més eines per adaptar-se a un entorn, i per tant, pensant, és la persona la que ha de fer aquest esforç, després lluitarem perquè l'entorn s'adapti a la persona, però sobretot anem a ajudar a la persona a fer l'esforç, situant en la persona amb discapacitat la càrrega de la inclusió, en la mesura que et rehabilitis més, en la mesura que desenvolupis més alternatives en aquella funció que no fas com la majoria, doncs tindràs un futur millor o pitjor. Repeteixo que la mirada mèdica va ser una mirada superadora d'altres mirades compassives que hi havia. Es va traduir en les primeres legislacions sobre que parlaven de discapacitat al voltant de la idea de la seguretat social, d'aquell treballador que volem reincloure en la societat, que volem que torni a ser productiu. Però tot això entra en crisi quan, de forma evident, aquesta mirada no és suficient per garantir la inclusió de les persones amb discapacitat en el corrent general de la societat. La primera vegada que comencem a parlar de model social de discapacitat, doncs al voltant dels anys 60, i uns quants, podríem dir, visionaris, revolucionaris en aquell moment, gent amb situacions de discapacitat molt evident que van voler fer la mateixa vida que feien els seus germans, els seus veïns. I van dir, jo necessito molta ajuda de molta gent per moltes coses, però vull anar a la universitat i vull viure la vida universitària. I tenim uns quants líders del moviment de la discapacitat, sobretot americana, que van començar a teoritzar sobre el que després s'ha conegut com el model social, que supera la mirada rehabilitadora. Un model en el que es diu, no, la discapacitat no és meva, no és com jo sóc, és com el fet que jo sigui d'aquesta manera m'impedeix fer coses. I aquí no és només culpa meva, és només de les coses que no puc fer, de les barreres que hi ha a l'entorn que m'impedeixen anar a la universitat, perquè hi ha una escala per accedir. Potser si no hi hagués l'escala jo no tindria aquest problema. Amb la discapacitat física més evident es veu d'una forma més clara. I tots sabem que amb les eines adequades i un entorn que no ens rebutgi,
podem fer coses. I en canvi, a la que en aquest entorn li posem 10 centímetres de desnivell, es converteix en un obstacle per participar de forma com el corrent general de la població. Doncs bé, aquesta idea del model social, aquesta idea que l'entorn havia de facilitar la inclusió de les persones amb discapacitat i que no només era una qüestió de diagnòstic, de tractament, de rehabilitació, sinó la combinació d'això, que evidentment no s'obre, amb un canvi del model social, també va ser percebut per el incipient moviment de persones amb discapacitat, anys 60, molt poca capacitat d'organitzar-se. Si tenien barreres, si avui tenim barreres per viatjar i comunicar-nos, imagineu els anys 60, les barreres que hi havia. Per tant, tot això a base d'energia molt, molt concentrada en algunes persones. Però progressivament es comença a veure que calia introduir la idea dels drets, també. Drets a que aquest entorn, que suposa les barreres, canviï. I trobem que l'Organització Internacional del Treball, però també l'Organització Mundial de la Salut, però després també directament Nacions Unides, els òrgans que vetllen pels drets humans, comencen a introduir i a promoure formes de mirar la discapacitat que condicionen què han de fer les societats i els estats. I comencem a tenir un allau de primeres literatures sobre drets que no ens agrada avui llegir els noms que tenen, perquè responien també en aquest xoc entre el model mèdic i el model social. Si, per exemple, a l'any 71 tenim una primera declaració dels drets del retrasado mental. Avui ens fa molt de mal escoltar aquestes paraules, referides a les persones que tenen una diferent capacitat d'entendre l'entorn o de relacionar-se amb l'entorn per una capacitat intel·lectual que la majoria de les persones superen. Doncs bé, però va ser la primera vegada que drets i alguna cosa que s'assembla a la discapacitat anaven relacionades. Fins aquell moment semblava que només parlaven de millorar, de que seria bo. Quan passem de parlar de coses que han de millorar a coses que són drets, hi ha un canvi substancial. Per exemple, anem a parlar exemples que jo utilitzo a vegades per veure la diferència. Potser fa uns anys era una cosa bona que una persona tingués un contracte laboral, però avui tots sabem que no hi ha relació laboral si no hi ha contracte, no? Doncs no és tan nou, això. O sigui, perdó, és relativament nou. Als anys 50 no hi havia contractes laborals, te llogaven per una feina i et donaven uns diners i tu tenies feina, però la gent no tenia la percepció de que tenia drets pel fet de que hi havia una relació entre un empresari i un treballador i que en cas de que allò no anés bé, podia apel·lar a un sistema que li donaria, que li protegiria drets. Per tant, és molt important passar d'una cosa que és bona a una cosa que no és que sigui bona o dolenta, és que és un dret. Avui no discutim que si volem que algú treballi per aquesta organització ha d'haver-hi un contracte, i fins que no hi ha contracte no hi ha feina, no? Per tant, superar la idea de que les coses poden ser bones o dolentes a parlar de drets va ser un avenç. Se'n van produir diverses entre els anys 70 i els anys 90. I van anar-se introduint idees, declaració dels drets dels impedits. Aquests som nosaltres, els que tenim un impediment per exercir una funció. Paraula que tampoc ens agrada, però que també va introduir la idea dels drets. Estem parlant de l'any 75, del segle passat. A partir d'aquí, Nacions Unides comença a ja analitzar que hi ha un contrast evident, que la situació de discapacitat genera un impediment a l'hora de gaudir dels drets humans que s'han proclamat i que teòricament són per tothom. No érem els únics, el moviment de la discapacitat no era l'únic que apel·lava això, el de les dones, el de les persones amb una certa orientació sexual, el de les persones de races minoritàries o minoritzades, que no tenen el poder. També van començar a dir, escolti, que està molt bé que tinguem una declaració de drets humans, però a mi no m'arriben, jo no el puc notar, en la meva vida hi ha gent que decideix per mi, no tinc les oportunitats de fer les coses que fan els que estan en la situació de poder. I el moviment de la discapacitat va aconseguir colar-se aquí. Veient que no acabaven de millorar, Nacions Unides va promoure un decenni de les persones amb discapacitat. De l'any 83 al 92 es va desenvolupar un pla mundial d'acció per a les persones amb discapacitat, intentant
parlar amb els estats, aconsellar-li unes normes que introduïssin els drets a l'educació, les escoles no s'adaptaven a les persones amb discapacitat als anys 60. O t'adaptaves tu a l'escola o no tenies dret a l'assistència a l'escola, al dret a l'educació. Introduir la idea de que l'educació és un dret i que el sistema s'hauria d'adaptar a la persona. I si no, en aquell moment s'introdueix les escoles especials que de forma especial i segregada però almenys intenten garantir aquest dret, també va ser una millora, tot i que avui ho veiem com una forma encara d'exclusió, d'apartar-nos del corrent general. En qualsevol cas, tot això no va servir i es constata de forma palesa que la condició de discapacitat és una barrera pel gaudiment dels drets humans més bàsics. I és per això que al voltant de l'inici dels anys 2000, pensem què passa en aquella època, a finals dels 90, principis del 2000, ens comuniquem d'una forma diferent. La relació entre una persona d'aquí i una persona de Nova York i una altra de Xina es pot fer de moltes més maneres. El correu electrònic, l'internet, es posa a l'abast del moviment de persones amb discapacitat. Podem començar a veure quina lluita tens tu als Estats Units, quina lluita tenen aquells senyors a Nova Zelanda, quina lluita tenen aquests senyors a Alemanya, i podem veure que podem compartir visió, i el moviment de la discapacitat es fa fort. Es fa fort i es crea una primera, un embrió del que ara és la International Disability Alliance, que és una organització mundial en el que hi conflueixen organitzacions de base que, agrupades a nivell regional, estatal, europeu, internacional, arriben allà i gent de tot el món comparteix, escolta, que tenim barreres, que no podem gaudir dels drets humans de la mateixa manera que el conjunt de la societat. Què fem? I es cou la idea d'un tractat obligatori pels estats que garanteixi els drets humans també a les persones amb discapacitat, que intenti superar aquells gaps que hi ha entre la proclamació formal d'igualtat i la igualtat material. I això que al principi va ser rebutjat en tres sessions de l'Assemblea General de Nacions Unides, perquè ho vol dir, no, això és molt gros, no ens hi veiem en cor, arriba un moment en què afortunadament neix, i cap a l'any 2002 l'Assemblea General diu, va, posem-nos a treballar amb un tractat internacional sobre els drets de les persones amb discapacitat que generi obligacions pels estats i drets directament invocables per les persones. Que puguem anar al jutjat a dir, escolti, m'han vulnerat aquest dret. Clar, això és una idea molt poderosa. Els treballs per definir aquests drets van durar uns 5 anys. I va haver-hi posicions molt diferents. Imagineu parlar de drets humans en segons quins països, de l'Orient Mitjà, d'Aràbia. Doncs no és el mateix que l'estàndard que tenim nosaltres. Parlar de drets humans en llocs on el problema és la pura subsistència, comparat amb el que ens passa en el primer món, on tenim la sort de pertànyer. Però igualment acabaven coincidint que en tota la societat del món la condició de discapacitat també interfereix de forma clara en viure apartat del conjunt de la societat i no gaudir dels mateixos drets. I arribem a la proclamació de la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat. És l'últim instrument de drets humans que s'ha aprovat i que existeix. Després de la Convenció no se n'ha fet cap altre. D'instruments de drets humans tenim la Carta de Drets Humans, el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, el Pacte Internacional contra la Tortura, en tenim molts. Però l'últim és el de Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat. Primera idea, no és un document que ens parli de bones pràctiques, de coses que serien bones o dolentes. No, no, parla de drets. És un instrument jurídic, també. És una eina per fer política? Sí, i tant, per canviar coses. És un ideari, i per això em faig tant d'èmfasi, perquè si utilitzem l'esquema mental de la Convenció, tenim moltes partides guanyades abans. Si afrontem des del moviment de la discapacitat el canvi de deixar de parlar de coses que són bones o dolentes, millores, a parlar de, no, escolti, només demano que garantim drets, és un canvi poderós. Però a sobre, si ho fem de la forma estructurada
que ofereix la convenció, tenim una eina molt, molt, molt poderosa. Tenim, de fet, un manifest polític, també. Eina jurídica i manifest polític. Per què dic que és un instrument jurídic invocable davant dels jutjats? Doncs bé, s'aprova a l'Assemblea General de Nacions Unides, es signa per part de l'Estat espanyol el 30 de març del 2007. Signar vol dir anar a la Secretaria General de Nacions Unides i dir, ens mirem això per veure si ho aprovem o no. Doncs bé, Espanya la primera, on s'havia de firmar. Jo me l'imagino, l'ambaixada espanyola. D'on hay que firmar? Pues el primer. Perquè esto lo asumimos nosotros enseguida. Es ratifica per l'Estat espanyol, que vol dir que allò que tenim la idea que volem aprovar ho porten a les Corts Generals. A les Corts Generals es debat, hòstia, molt poquet, jo faig l'anècdota sempre que es va discutir 7 minuts a la Comissió Internacional del Congrés Espanyol. En 7 minuts van arribar a la conclusió, sí, esto hay que aprovarlo, ¿eh? I s'aprova el 23 de novembre, es passa ratificació per part del cap de l'Estat i es envia a publicar el BOE. El BOE apareix el 21 d'abril del 2008. Entra en vigor al cap de pocs dies, no perquè es publiqués el BOE, sinó perquè el mateix tractat deia que quan 20 estats ho hagin ratificat, això passa a ser estàndard de drets humans internacional. I veig aquí que la Constitució espanyola, aquesta que a vegades serveix per encasillar, diu qualsevol norma relativa als drets fonamentals s'ha d'interpretar segons els drets humans, la Declaració Universal de Drets Humans, i segons les normes que hagi ratificat l'Estat espanyol en aquesta matèria. Oi? Ha ratificat la Convenció. Per tant, qualsevol norma que afecti a drets fonamentals, llibertat, seguretat, dret, veurem que dret fonamental és dret a la vida independent i a rebre suports perquè així sigui, s'ha d'interpretar d'acord amb aquest tractat. Coi, això és molt poderós. Qualsevol, per tant, està per sobre de qualsevol llei del Parlament espanyol, de qualsevol llei del Parlament català, de qualsevol reglament, ordre, instrucció de qualsevol administració. Té prevalença sobre això. I, per tant, la podem utilitzar per canviar les coses. Ara, si no la coneixem, no la podem canviar, no la podem utilitzar. Aquest és el mapa de signatures i ratificacions. Ara passem ja per 177 estats. Els vermells són els que han firmat el tractat, però no només el tractat. Una altra cosa que en diuen protocol addicional, optional protocol, que diu, no només signo la convenció, sinó que em sotmeto a un òrgan de Nacions Unides que es diu Comitè de Drets de Persones amb Discapacitat, perquè en el cas de que qualsevol ciutadà meu vegi vulnerats els seus drets, pugui anar directament a Nacions Unides. Pugui anar al jutjat, i si no se'n surt, i acataré el que digui aquest comitè. Coi, estàs dipositant la teva sobirania i dius, no, jo ho faré tan bé que crec que els meus ciutadans han de poder acudir amb aquest comitè. Això li dona molta força. Ho fa l'Estat espanyol, ho fan la immensa majoria d'estats de la Unió Europea. Alguns només signen i ratifiquen la convenció, els de color blau, però no sotmeten a Nacions Unides en cas que hi hagi dubtes. Espanya sí. Espanya diu, no, jo m'ho crec. I per tant, si algun ciutadà veu vulnerat els seus drets, que vagi a Nacions Unides i el que Nacions Unides digui jo ho acato. També, com a novetat, per primera vegada a la història, la Unió Europea signa i ratifica el tractat. Per tant, tenim que és obligatori per l'Estat espanyol, quan dic Estat vull dir totes les administracions que hi ha per sota, i és obligatori per la Unió Europea. La Unió Europea també ha de complir amb les obligacions del tractat. Ostres, sembla que ens donen un marc en el que comencem a tenir alguna cosa a dir. Ja no només demanem beneficència o millora, sinó que podem reclamar drets. Ara hauríem de saber una mica de què va tot això de la Convenció. De què ens parla la Convenció? Podríem fer preguntes, però anem ràpids, perquè si no, tinc molt de rotllo jo. No, me parece bien. ¿Puedes tornar enrere, sisplau? Sí, i tant. Són dues preguntes, però molt ràpides. Va. La Comissió Espanyola de la ONU, on és? No, la ONU no té Comissió Espanyola. O sigui, la ONU és un organisme internacional en el que hi ha tots els estats
té seu a Nova York, a Ginebra, a Viena, i després pot tenir oficines o enviats, eh? Però no té un... Sí, ho sé, amb això el protocol que deies abans... Sí, el Comitè de Drets de Persones amb Discapacitat. La millor forma d'accedir-hi és a través d'internet. Hi ha una pàgina fantàstica, són superàgils en contestar, pots fer en qualsevol idioma, i està en el marc de l'oficina del Comissionat de Drets Humans, però no hi ha un espai físic. De fet, si hi hagués un espai físic a Madrid, tampoc ens serviria més anar a Madrid que anar a Ginebra. Quan parles de si també hi ha assignat la Unió Europea... La Unió Europea, com a organització en la que els estats hi han dipositat competències, diu, jo també em comprometo amb aquests drets i amb totes les obligacions que genera. I, de fet, ahir es va aprovar al Parlament Europeu la primera acta d'accessibilitat europea, la primera directiva europea d'accessibilitat. Per primera vegada tenim una norma europea, també, que ens parla d'accessibilitat, amb béns, serveis i tot el... És un pèl limitada perquè no parla de l'accessibilitat física, ho deleguen als estats, però ens introdueix tot un món en matèria de noves tecnologies, comunicació, productes, productes que han de ser accessibles a qualsevol tipus de discapacitat. Penso que és una eina poderosa que ens ajudarà a millorar coses. Jo pregunto, perquè quan hem de demanar exigir competències o drets, sí. Amb qui ho hem de fer? Catalunya, Espanya, Europa? En primer lloc, a qualsevol jutjat, perquè la Constitució diu que qualsevol jutge està vinculat per aquest tractat. I, de fet, els jutjats han començat a parlar de la Convenció abans que les administracions. En el cas de Catalunya, per exemple, i ara posaré exemples que després desenvoluparé, el dret a l'educació inclusiva ha estat reconegut pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en casos en què l'administració educativa catalana no garantia l'educació inclusiva a persones amb greus discapacitat i els pares no volien anar a una escola especial i han hagut d'anar al jutjat invocant una llei del Parlament de Catalunya. Una llei del Parlament espanyol? No, la Convenció directament, article 24. Primera cosa que hem de saber, mai més ens referim a una persona amb discapacitat només pel que li passa. El que li passa, el com és, forma part de la diversitat humana. I d'aquí que alguns companys parlin molt de diversitat funcional. La diversitat funcional, tots els d'aquesta sala, tots, els que tingueu certificat o els que no els tingueu, sou diversos funcionalment. Perquè aquí no hi ha dues persones igual d'intel·ligents, igual de ràpides, igual d'àgils, amb la mateixa uïda. Per tant, tothom és divers. La diversitat funcional... I està molt bé que en parlem, però llavors hem de parlar de tothom. Tothom és divers. Jo personalment no em sento còmode parlant de mi com una persona només diversa. Jo tinc una discapacitat. I per què la tinc? Perquè hi ha barreres. Si no hi hagués barreres en l'entorn, jo no tindria una discapacitat. Jo només no caminaria. Però com que hi ha barreres en l'entorn que m'impedeixen passar pels mateixos llocs, m'impedeix sortir d'aquí pitant i anar a l'estació i pujar al tren... Igual que qualsevol altra persona que camini, perquè jo he d'anar una mica abans per demanar que posin la plataforma. Per tant, no puc gaudir del dret a transportar-me de la mateixa manera. Doncs, la definició social de discapacitat inclou això. I això és concreta. L'Organització Mundial de la Salut ho va dir cap a l'any 2000. Però per primera vegada, en un document normatiu, tenim que no es pot parlar mai més en cap llei, decret, de discapacitat només per diagnòstic. Les persones amb discapacitat inclouen les que tinguin deficiències físiques de llarga durada. Per tant, que físicament no fem... Ens falta la capacitat de fer coses que molta gent fa. Molt bé, doncs soc divers amb això. Mentals, intel·lectuals o sensorials a llarg termini, per tant, no que em passi un sol dia, sinó que això es perllonga en el temps, no un dia que... m'he torçat el peu i no camino igual, doncs aquell dia no tens una discapacitat, aquell dia tens una lesió. Passes a tenir discapacitat quan això és a llarg termini i quan a l'interactuar amb diverses barreres poden impedir la participació plena i efectiva en la societat en igualtat de condicions a les altres. Dos factors. Per què és poderós això? Perquè sobre com som... Doncs mira, a Goodman ja ho intenten, de que sentim, movem, ja ho intenten, ja fan tot el possible. Però arriba un moment en què això no pot canviar. Però el segon factor, que és l'entorn, sí que pot canviar.
tots som entorn, tots, persones, institucions, societat, i tots podem ser una barrera a la inclusió o un motor d'inclusió. Tots podem actuar davant d'una persona amb diversitat funcional de llarga durada, mirant-la com una etiqueta i un diagnòstic, i per tant, limitant les oportunitats, o tots podem dir, no, coi, tothom tenim les mateixes oportunitats i hem de poder-les explotar. Per tant, el poder d'això és que per primera vegada, des del punt de vista conceptual, la discapacitat al món pot disminuir. No la diversitat funcional. Aquesta és la que és. Però la discapacitat sí, perquè si l'entorn redueix barreres, les elimina, la discapacitat com a concepte, que és gaudir de forma diferent dels drets, pot ser eliminada. Lluitem per això, per tant. Ens mobilitza tots. I després, per què supera el paradigma mèdic? Encara he de recordar una reunió que he tingut avui. Estàvem parlant d'una persona amb greus problemes de salut mental, d'interacció amb l'entorn, per si sol, sense el suport adequat i un entorn adequat, aquella persona viu envoltada de conflictes. Doncs, quan jo m'he revelat, quan una persona, en aquest cas del món de la psiquiatria, diu que aquest senyor és incorregible. Com que és incorregible? Per què? Perquè ell és com és, però sobretot perquè nosaltres no hem sabut trobar l'estratègia adequada per afrontar la necessitat que té. I per tant, no situem amb la persona és incorregible. Som incorregibles nosaltres que no hem trobat el pla de treball adequat per ajudar-lo adequadament a crear l'entorn on això no interfereixi. Des d'aquest punt de vista, és poderosa. És poderosa perquè mobilitza, perquè obliga a l'entorn, no només a rehabilitar-te, no només a adaptar-te a tu, no només a comprar-te una cadira que superi escalons, és que el que hem de fer és eliminar els escalons. De què més ens parla? Una idea molt, per mi molt poderosa també. Vincula dignitat, la dignitat humana, que és el motor dels drets humans, amb autonomia individual, inclosa la llibertat de prendre les pròpies decisions i la independència de les persones. La independència, i per tant, fixeu-vos que en el títol dèiem autonomia. Autonomia és dignitat. I autonomia és poder viure com vulguem viure. Cadascú amb les condicions que porti a sobre i amb les característiques que porti a sobre. En la mesura que no podem desenvolupar el nostre projecte de vida, perquè hi ha barreres en l'entorn que ho impedeixen, ens afecten a la dignitat. La dignitat, històricament, podia haver anat vinculada al poder. Només eren dignes els que manaven, els reis, els dignataris. La paraula dignatari ve d'això. El cristianisme ho va igualar una mica i Kant va dir que tots teníem la mateixa dignitat perquè el ser humà era un fi en si mateix i no un mitjà. Però a l'hora de la veritat no s'ha plasmat. Aquesta dignitat ve molt limitada per moltes coses. Dignitat és poder viure la vida que vulguis viure. En la mesura que l'entorn no et favoreix que puguis viure la vida que puguis viure, la teva dignitat es veu disminuïda. Importantíssim també perquè dignitat no vol dir tenir coses, no vol dir confort. No va relacionar... Les persones que viuen malauradament al carrer perquè ni coneixen ni veuen la forma de trobar aquesta inclusió en la societat, ni la resta de la societat afavoreix que això canviï, tenen dignitat si han triat això. I deixen de tenir-la si no ho han triat. No la deixen de tenir perquè no tinguin sostre, perquè no mengin calent en cada moment, perquè no es puguin deixar quan vulguin. No. El que ho ha triat la té tota la dignitat. El que s'hi ha vist abocat, l'entorn li ha fet perdre. Com a principis també ens parla de no discriminació, de participació, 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 paraula clau, i inclusió plens i efectius en la societat, evidentment, de respecte per la diferència, la diversitat humana és la riquesa d'aquest món. La homogenització, a la que el feixisme ens voldria abocar, per exemple, voldria una societat de gent igual, de gent amb els mateixos estàndards, amb els mateixos valors, doncs contra això hem de combatre. La diversitat i condició humanes és una riquesa. La igualtat d'oportunitats com a principi, i per tant vinculada a drets humans, la igualtat d'oportunitats ja no és una cosa desitjable, forma part dels drets humans. L'accessibilitat, també com a principi general, després veurem que hi ha un article específic,
La igualtat entre home i dona, evidentment, no hi ha drets humans sense igualtat també en la condició de gènere, però malauradament això es tradueix en que si tenir una discapacitat et situa per sota en el gaudiment de drets, dels drets humans, quan això conflueix amb altres circumstàncies, com el fet de ser dona, aquest agreujament del perjudici es multiplica i està demostrat. I si a sobre tens una orientació sexual que difereix de l'estàndard, que difereix del que la societat en cada lloc del món considera adequat, tot això incrementa la desigualtat en el gaudir de drets. No? Aquests principis també són obligatoris. De què més ens parla? Obliga els estats a eliminar normes discriminatòries. Norma discriminatòria que existeixi, l'has d'eliminar. En aquest cas, l'estat espanyol va ser dels primers en ratificar la convenció i el 2011 ja es va presentar davant de Nacions Unides, va ser avaluada per Nacions Unides, que li va fotre un rapapolvo amb un informe que de 16 pàgines que té 3 paràgrafs de dir molt bé, has fet alguna cosa que està bé, i després li comença a repassar article per article les coses que encara havia de fer. Pels que tingueu ganes i inquietud, el 19 i 20 de març, per tant, la setmana que ve, a Nacions Unides a Ginebra, i que es pot consultar per streaming o es pot viure en directe, l'estat espanyol tornarà a ser avaluat. L'estat espanyol va enviar un informe el 2016, que després va actualitzar amb un altre informe, per dir totes les coses que havia avançat respecte a la primera avaluació. El Comitè de Drets li va enviar una llista de preguntes immenses sobre, escolti, a mi em consta que això encara no ho té bé, que això encara, per exemple, que encara no hi ha escola inclusiva per tothom, que l'escola especial té un nombre de nens en l'estat espanyol que estem parlant de centenars de milers, que això, com ho pensa canviar? Quins plans té per reduir-ho? Quins plans té per reduir la intervenció involuntària en salut mental? Quins plans té per reduir la institucionalització com a gairebé única via de alternativa a la vida familiar, viure amb institucions, després explicarem què vol dir. Doncs tot això és una obligació dels estats. Ens diu també, i heu sentit l'eslògan, res per nosaltres sense nosaltres. No parlin de normes en matèria de discapacitat sense els col·lectius de persones amb discapacitat. Això forma part d'una obligació. Qualsevol qüestió que afecti a les persones amb discapacitat, discuteixi-les des de la definició del problema a la proposta per resoldre'l amb les organitzacions de persones amb discapacitat. Interactuï, parli. Segona idea, igualtat i no discriminació. Ens parla d'una cosa poderosa, també, un canvi. I això el moviment feminista ens ho ha demostrat fa molt pocs dies, també. Igualtat davant de la llei no vol dir que les lleis parlin d'igualtat. No vol dir això, perquè els que les lleis parlin d'igualtat ja passen al nostre entorn, ja diuen que tots tenim les mateixes oportunitats. Però si aquesta llei, per exemple, la que dona accés a la funció pública, la llei que parla que les persones amb discapacitat podem accedir a la funció pública, és de l'any 83, té a veure amb l'ISMI i es va fer de forma paral·lela. Però a l'hora de la veritat, les persones amb discapacitat no estan a l'administració pública, perquè aquest dret formal es veu afectat per moltes petits obstacles a que això passi. I al final resulta que mires tota la plantilla de l'administració i no hi ha el percentatge de persones amb discapacitat que la pròpia llei diu que hi haurien de ser. I per què? Perquè aquesta igualtat formal no es converteix en beneficiar-se igual de la llei. El dret a la i protecció legal igual i a beneficiar-se igual de la llei. És un dret. Per tant, a partir d'aquest dret podem demanar, escolti, no es limiti només a dir que tots tenim les mateixes oportunitats de ser funcionari. Acabi fent que hi hagi aquest percentatge, igual que en el comú de la població, de persones amb discapacitat, treballant per vostè, treballant a l'administració, i busqui les fórmules. I no em digui que, és que clar, tothom ha de tenir les mateixes oportunitats. Doncs escolti, donant les mateixes oportunitats està excloent a una part important de la població de gaudir d'aquest dret. Beneficiar-se en igual mesura de la llei. Supera el concepte d'igualtat formal. Doncs això és un dret humà, ja no és una cosa bona o dolenta. És un dret humà, l'hem de poder demanar. Evidentment, prohibeix la discriminació per mesures de discapacitat, però introdueix un altre factor, per mi, molt poderós. A vegades, ens diu, fins i tot havent fet adaptació de l'entorn,
fins i tot amb un servei que intenti pensar en conceptes de disseny universal, pot haver-hi persones quina discapacitat dificulti el gaudiment igual del servei. Aleshores, el que ens diu és hi ha dret als ajustaments raonables. Concepte molt poderós. La denegació d'un ajustament raonable és una conducta discriminatòria. I ara posaré exemples de què vol dir això. Imaginem un restaurant que està en un edifici catalogat que no pot suprimir arquitectònicament alguna barrera existent. Però que hi volem anar. I resulta que aquesta barrera que no es pot superar, que no s'ha pogut eliminar, acaba sent un escaló o dos escalons. I vas allà i dius, jo vull venir al restaurant. M'haurien d'ajudar, perquè aquí hi ha aquesta barrera, que puc entendre que aquest edifici catalogat doncs, no s'ha pogut tocar. M'ajudi, sisplau. Ui, no, que aquí és que, clar, si ens fem mal i si vostè cau i la responsabilitat, no, marxi, que aquí no l'atendrem. És un ajustament raonable que alguna persona de la plantilla del restaurant ajudi algú a superar un escaló o dos? Ho és perquè el restaurant no deixarà d'existir perquè un o dos cambrers dediquin 5 minuts a intentar superar aquell escaló, veritat? La denegació d'aquest ajustament raonable constitueix una conducta discriminatòria que ha de ser perseguida, que la podem denunciar com a discriminació. I és una vulneració del Codi Penal. Enteneu? Per què? Què no podem exigir? Home, segurament no podem exigir que ens aposin, que ens apugin 22 pisos. Perquè, escolti, aquí hauria de destinar tota la plantilla només a ajudar-lo vostè, deixaríem d'atendre, i per tant el servei al conjunt de la població es veuria afectat d'una forma no raonable. Val? Però en la mesura que sigui raonable, que vol dir que el puguis fer sense afectar l'essència del servei, l'hem de poder exigir. I la no prestació d'aquest ajustament és una forma discriminatòria. Això passa de moltes maneres. Per exemple, jutjats. Persones que no hi senten gaire. I demanar al jutge, sisplau, cridi, senyor jutge, que aquest senyor, que és el subjecte de dret sobre el que estem aquí en aquest judici discutint, no ens sentirà si no cridem una mica. Ui, jo no puc xillar. Això m'ho ha dit un jutge a mi. Doncs aquest jutge, evidentment, li vaig presentar una queixa al president de l'audiència perquè no va voler fer una cosa que era un ajustament raonable, que s'ajustés ell a la situació del subjecte, del ciutadà, que tenia els seus drets en qüestió. Diu, no, a mi el meu estatus no m'obliga a cridar. Bueno, doncs vostè està vulnerant el dret de que aquest senyor segueixi el judici. No? I per tant, vostè no ha fet un ajustament raonable, però vostè l'ha discriminat. El jutjat de Blanes, em sembla que era el número 6, ara farà uns 3 anys. És un senyor que volia testar, li van denegar el dret a testar perquè la notària tampoc va voler fer aquest ajustament i anava a buscar una resolució que veies, aquest senyor no hi sent gaire, està molt vell i no hi veu, perquè és que té un munt de dificultats per relacionar-se amb l'entorn i l'entorn per relacionar-se amb ell. Però si fem una cosa tan senzilla com cridar, veurà com li respon de forma raonable el que vol i si un sap el que vol, ha de poder testar. T'agradi o no t'agradi? Bueno, doncs és un exemple de què vol dir això. Està desenvolupat amb un comentari general. Aquest article 5 de la Convenció, Nacions Unides ha dit, sembla que els estats no ho enteneu. I ha fet gairebé 16 fulls d'explicació de què suposa i ha desgranat el tipus d'obligacions que conté el dret a la igualtat i els drets concrets per a les persones. Qui tingui ganes de llegir, comentari general número 6. Es parla de la igualtat home-dona, evidentment una altra vegada, també ho desenvolupa en matèria de... Perquè, clar, hi ha moltes coses aquí. La igualtat per exercir el rol parental, de ser mare, de ser pare. En alguns àmbits no es discuteix. En la discapacitat intel·lectual, avui encara aquí, en la nostra societat, és un tabú absolut. Un tabú immens. Genera xocs. Fa poc vaig veure a Nacions Unides a Viena una pel·lícula sobre una parella de persones amb síndrome de Down que van tenir un accident practicant sexe, no es van recordar perquè no volien tenir en aquell moment no tenien ganes de ser pares, però ho van acabar sent. Doncs com han hagut de defensar el seu dret a exercir la parentalitat ha estat
motiu d'una pel·lícula que es pot veure per internet i que val molt la pena, perquè hi ha hagut lluita allà, escolti, és que jo no. En aquest cas, la noia tenia molt clar que ella no volia avortar, perquè la seva visió del món i del dret a la vida, que és la seva i que et pot agradar o no, però és la seva, passa per aquí. Doncs ha hagut d'anar al jutjat i ha hagut de defensar el seu dret a tenir una criatura. Ens pot agradar o no agradar, però el dret d'aquella persona hi és, i és un dret humà. I es concretava aquesta discriminació pel fet de ser dona. Per tant, repeteixo que la condició de dona ens afecta a l'hora de gaudiment de drets de moltes maneres. Nens i nenes... Article 8, importantíssim, presa de consciència. Obliga els estats a parlar de la discapacitat, parlant dels valors de la discapacitat, lluitant contra els estereotips i els prejudicis que imperin en la societat de forma generalitzada, campanyes, no són una cosa bona, són una obligació, ho han de fer, tenen l'obligació de fer, d'ajudar-nos a divulgar els valors de totes les persones, també de les persones amb discapacitat, i hem de poder exigir. Hi ha massa poca pressió perquè hi hagi aquest tipus de campanyes, perquè posin en valor l'aportació de les persones amb discapacitat en el conjunt de la societat. No? Repeteixo, sensibilitat, lluitar contra prejudicis i valorar capacitats. Article 9, accessibilitat, un que coneixem bé. Quan era dels que posàvem l'enunciat de la xerrada, fer els espais accessibles ja no és una cosa bona o dolenta, és garantir o no el dret d'accés. L'accessibilitat en igual de condicions a l'entorn físic, als transports, a la informació, a les comunicacions, a les noves tecnologies, als serveis i instal·lacions d'ús públic o oberts al públic, siguin de qui siguin, també en l'entorn rural, on a vegades s'oblida, l'entorn urbà tenim una sèrie de coses molt assumides, entre altres coses, perquè si un espai no és accessible, la gent acaba caient, acaba demandant a l'Ajuntament i acaben havent-hi reclamacions. A vegades les coses s'arreglen també per això. Doncs bé, en l'entorn rural es multipliquen les barreres. No? Obligació d'identificar obstacles i lluitar contra aquests obstacles. D'una forma que després també ha estat desenvolupat amb un text que convido a tothom del moviment de la discapacitat que llegeixi. Està traduït a l'espanyol, es pot seguir perfectament. Ens diu, què vol dir lluitar contra les barreres? Què és un pla d'accessibilitat? Identificació de barreres, clar que sí, amb participació dels col·lectius de persones amb discapacitat. Valoració dels costos que això suposa. Calendarització. Assignar responsabilitats i avaluar-les. Plans d'accessibilitat que no s'han avaluat, en podem dir centenars, multitud d'ajuntaments, d'administracions han fet i després hem aprovat el pla. Molt bé, i com està aquest pla? Tenia 150 punts, quants n'ha fet en 2 anys, 5 anys, 10 anys? Això no ho fem. Doncs és l'únic sistema que avui realment hem d'exigir per lluitar contra les barreres existents. Però alhora ens introdueix un altre element. En tot lo nou, sigui privat, sigui públic, disseny universal, que vol dir no només que hi puguem anar, sinó que anem pel mateix lloc. Que per accedir aquí, el conjunt d'aquesta sala acabi passant pel mateix espai, que no hi hagi aquells itineraris que tots sabem per racons inhòspits, no? Ens parla de moltes més coses, dret a la vida. Això ha fet canviar el Codi Penal espanyol a l'article que va sobre l'avortament, perquè abans hi havia la condició de l'eugenèsia fora del termini, avui ja no hi és. Situació de risc amb emergències, que es tingui en compte que si hi ha una nevada, doncs potser hi haurà persones que necessiten un suport especial per poder superar les condicions que això doni. Dret d'accés, bueno, el meu tema és l'article 12, que ja està començant a traduir-se a l'estat espanyol. Jo dirigeixo una fundació tutelar, doncs bé, ja hem canviat el nom, ens diem suport, això que surt al costat, perquè la tutela ha de desaparèixer. Que una persona, per la seva forma diferent de pensar, per problemes de salut mental, se li tregui el dret a decidir sobre les seves coses, se li transfereixi amb un altre, amb un tercer, als pares, una institució, perquè decideixin allò que li convé a la persona, avui atempta contra els drets humans. No ho dic jo. Ho diu Nacions Unides,
Ho diu la jurisprudència de l'Estat espanyol i ho diu l'avantprojecte de llei que l'Estat espanyol ja ha portat al Consell d'Estat, que elimina la tutela com a forma de suport a l'exercici de la capacitat jurídica. Qui vulgui desenvolupar això, aquí sí que podríem estar hores i hores, però és molt trencador, perquè ens diu que la voluntat de la persona és l'única guia correcta de les decisions que s'han de prendre en la seva vida, no el que els altres considerem que li convé. L'evitació de riscos, la llibertat és risc, i tenim el dret d'arriscar-nos i a fer-nos rascades i a prendre mal. És un dret també. Que evidentment hi ha d'haver-hi altres formes de donar suport, formes d'evitar aquests riscos, però mai contra la voluntat de la persona. Això en salut mental avui encara és un canvi de paradigma, com també ho és altres coses que surten aquí, llibertat i seguretat. Eliminar internaments involuntaris, intervenció coactiva amb persones que considerem que no tenen els seus... Això costa d'entendre, però avui forma part dels drets humans. Per tant, ha d'haver-hi plans per reduir la involuntarietat, per reduir la coacció, etc. I desenvoluparé una mica l'eix d'aquesta casa. Article 19. Dret a viure de forma independent i a ser inclòs en la comunitat. L'eix que ha de guiar si això que hem fet aquí com a Goodman anem en el bon camí o no. La llum és aquesta. Si anem cap a la foscor, ens ho heu d'ajudar a dir també. Hem d'anar cap a la llum. Cap a la llum ningú hi ha arribat. No hi ha sistemes universals i generals que ens garanteixin aquest dret encara. No tenim masses espais en el món on podem anar-ho a veure. Però ens diu, tenim dret a la igualtat de condicions de totes les persones a viure en la comunitat, en opcions iguals a les altres, que s'han d'adoptar mesures efectives i pertinents per facilitar aquest dret a la plena inclusió i participació en la societat. Que això vol dir triar el lloc on vols viure. Que la teva discapacitat no condicioni que hagis de viure en un espai concret. I avui, això, aquí, en aquest país, encara no passa. Si tens una discapacitat intel·lectual i no pots viure amb els teus pares, acabes amb una llar residència o amb una residència. No en tot ho creguis que has de viure. I ho decidirà normalment l'administració, no tu. Les persones amb discapacitat han de poder accedir a una varietat de serveis d'assistència domiciliària, residencial i altres serveis de suport en la comunitat, inclosa l'assistència personal que sigui necessària per facilitar la seva existència i la seva inclusió en la comunitat. Fixeu-vos, dues coses, facilitar l'existència, d'alguna forma el suport domiciliari clàssic, que t'ajudin a llevar-te, a la higiene, a vestir-te, a situar-te a la cadira perquè puguis circular, però segona, i a la seva inclusió en la comunitat, perquè si ens limitem a això, i els serveis domiciliaris públics que tenim avui, malauradament, només donen suport a això, a les coses bàsiques de la vida diària, però no a la inclusió social. No podem contemplar que els ajuntaments ens donin hores d'atenció domiciliària perquè volem anar a un concert i sols potser no podem fer-ho. Doncs bé, aquí ens parla que això és un dret per evitar l'aïllament o la separació d'aquesta. Les instal·lacions i serveis comunitaris per a la població general han d'estar a disposició també de les persones en qualsevol tipus en igualtat de condicions i en qualsevol tipus de discapacitat. Això s'ha desenvolupat. I què ens diu que no és vida independent? Un espai on la persona no tingui control sobre la seva vida. Les residències poden ser un espai per a la vida independent? Home, si pots controlar com hi vius, si t'ofereixen serveis, però tu pots decidir, escolti, miri, és que a mi m'agrada el jazz. I jo, sap què? Això de llevar-me cada dia a les 7 del matí és un pal, perquè la meva vida, la meva identitat es fa a partir d'anar a conferències sobre jazz, a concerts de jazz, a interactuar amb gent... I per tant, això passa als vespres, perquè no, a les 9 del matí no hi ha concerts de jazz. Coneixeu algun concert de jazz a les 9 del matí? No existeix. Doncs si aquesta és la teva vida, i això és el que és la teva identitat, que visquis en un espai que t'has de llevar a les 8 del matí perquè s'esmorza a 8:45, i no pots, si no pots controlar això, vius institucionalitzat. No hi ha opció a la vida independent. El lloc de residència, la rutina, què passa? Escolta, tenim centres, tenim establiments, i malauradament per la feina ho he hagut de conèixer, on està organitzat i t'organitza la direcció el moment en què vas al lavabo.
perquè és el moment en què reps l'assistència per anar al lavabo. Ostres, si no tens capacitat de controlar això, no, se t'està vulnerant el dret a viure de forma independent en el si de la comunitat. A les relacions personals, en aquests apartaments d'aquí, doncs, qui tingui nòvio, tindrà nòvio, i no li preguntarem si ens agrada o no ens agrada. L'únic que demanarem és que està en un espai que, evidentment, conviu amb altres persones i que s'ha de garantir la convivència, però cadascú que vingui amb el nòvio o nòvia que li doni la gana, és casa seva. No passa tot arreu, això. Triar com et vols vestir, com et vols pentinar. Persones amb discapacitat derivada de paràlisi cerebral que viuen en segons quina institució d'aquest país no han pogut posar-se piercing sense lluitar. I què li importa a la direcció si porten piercing o no porten piercing, si ells el volen portar? No? Són exemples de la vida real que poso sobre la higiene. Home, sí, la convivència segur que es basa en una certa higiene, però cadascú mesura el que vol. Hi ha espais on no pots triar no dutxar-te aquell dia. Doncs si això passa, no vius de forma independent, vius institucionalitzat. No? Que no vol dir viure de forma independent, no vol dir necessàriament viure sol. I tampoc vol dir que viure... La vida independent no vol dir que tu sol puguis desenvolupar totes les funcions per garantir això. La necessitat de suport és perfectament compatible amb ser una persona independent. I aquesta és la idea que us volia transmetre, no? Que hem de ser capaços d'entendre que això és un dret. Aconseguir això no es fa sol, ens queda molta feina per fer. També es parla de com ha de ser la vida en la comunitat i també obliga a repensar tot el sistema institucional. Avui, malauradament, nosaltres tenim una cartera de servei que es basa en places, no en serveis, en places, en llocs per anar a viure o amb espais perquè t'atenguin, la cartera de serveis socials em refereixo. Canviar tot això per parlar de serveis que la persona necessiti, vulgui i que condueixi, i que la persona dirigeixi com s'han de prestar per ajustar-se al seu estil de vida, és tot un repte. Tampoc està passant a molts llocs del món, però sí que hi ha molts llocs on comencen a dir, si avui tinc 1.000 places de residència, he de passar a tenir unes 500, que, acompanyades de 500 persones que rebran servei per viure allà on vulguin. No? Conclusió, cap on hauríem d'anar? Crec que si no ho sabem tot, jo en sé poc o molt, però alguna cosa m'ha interessat. Però si el moviment de persones amb discapacitat no entén tot això i s'ho fa seu d'una forma que formi part del seu ideari i segueix reivindicant millores i no garantia de drets, s'equivoca. Hem de ser capaços d'introduir de forma molt més poderosa que fins ara tota la batalla a partir dels drets. I per tant, els hem de conèixer. Si no els sabem, si no els coneixem, no els podem defensar. Podem, sobretot això que hem fet avui, podem desenvolupar-ho, podem parlar de forma sectorial, de coses concretes que cadascú vulgui parlar. Però penso que val la pena que hi hagi una interiorització de que tot aquest esquema ha de ser la nostra bandera. Crec també que moltes de les coses que he dit doncs no són alienes a altres moviments socials que lluiten per la igualtat. I per tant, el moviment de la discapacitat ha de ser combatiu i vist com a exemple també per altres moviments, pel moviment de l'alliberament de qualsevol tipus de condició sexual, que no, de la qüestió del gènere, de la qüestió de la immigració, no immigració, tot això, en tot això el moviment de la discapacitat ha de ser proactiu, perquè necessita moltes aliances per defensar aquestes coses que hem dit. Si nosaltres cridem sols sobre allò que creiem que ens preocupa, sobre els nostres drets, tenim una veu molt petita. Si som capaços de sumar altres aliances, la tindrem més gran. No? És evident que calen reformes i no s'estan promovent prou. Per tant, hem de forçar-les. On hem de començar a exigir reformes. Reformes en com se'ns presten els serveis socials, sanitaris, educatius, en la comunitat. Per tant, perquè la reforma no pot ser maquillatge. La cartera de serveis socials, repeteixo avui, que qualsevol se la miri, allò que l'administració ens diu, miri, sobre aquestes coses, en algunes hi té dret universal,
té dret d'accés garantit, en altres si hi ha pressupost, però en qualsevol cas agafes la cartera de dalt a baix i repeteixo, es basa en places, no en serveis, no en suports a la persona. Doncs claríssimament alguna cosa hem de tombar, no? I no passarà sol, perquè el sistema és molt rígid i té molts interessos també creats aquí. Llavors hem de ser capaços d'intuir totes aquestes idees. I cap on hem d'anar? Cap a prestació de serveis personalitzats a la persona. Les places no són d'una persona, són aquella plaça i aquell reglament de règim intern. I si encaixes, perfecte, i si no, no és el teu lloc. Els serveis han de ser a la persona en concret. Nom, cognoms, DNI, estil de vida. Aquí hem de centrar. Han de ser flexibles. Per la meva feina em relaciono amb tota mena de persones, amb totes les situacions. No sabeu la bogeria del sistema quan ha d'afrontar qüestions com greu discapacitat física i trastorns mentals. Perquè en els serveis de salut mental en diuen aquesta persona no és d'aquí, que no sabrem com atendre-la. I en els serveis de discapacitat física diuen no, és que hi ha un trastorn mental. I al final no té dret a res. Sempre hi ha una... O sigui, teòricament el sistema, les ratlles toquen un servei amb un altre, no? Doncs resulta que per mig hi ha uns forats tremendos on la dificultat no hi entra. No hi entra. Doncs bé, per què? Perquè els serveis no són personalitzats, no són flexibles, no s'adapten a les circumstàncies i sobretot la majoria encara ara no passen en la comunitat. No? I han d'estar dirigits precisament a això, a possibilitar estils de vida escollits per la persona segons la seva voluntat, encara que no ens agradin. Encara que no ens agradin. Escolta, jo em puc imaginar conceptualment un servei d'assistència personal d'un senyor que trafiqui en drogues? Jo m'ho puc imaginar. Perquè el dret a rebre serveis... Ara també em puc imaginar que si aquell senyor l'enganxen, vagi a la presó. Clar que sí. I a la presó, que estigui adequada, que rebi, el servei, que rebi també els serveis que pugui necessitar per la seva subsistència, com hem dit abans, no per la seva inclusió en la comunitat mentre estigui reclòs, però sí que s'ajusti al sistema penitenciari amb un senyor que ha comès un delicte i que té una discapacitat. Doncs miri, què hi farem? No totes les persones amb discapacitat són bones, eh? Això ja ho sabem, no? Per tant, ha d'haver-hi conseqüències a les conductes delictives, ha d'haver-hi les mateixes conseqüències que qualsevol. I el sistema li ha d'oferir a la persona el tracte que li garanteix a tothom. Malauradament això no passa, encara. I et repeteixo, si en el món de la discapacitat física tenim una batalla molt gran per córrer, en el món de la salut mental en tenim 10.000, perquè estem encara molt més enrere, fins i tot mentalment. I ja està. Si mai voleu contactar amb mi, aquesta és la meva adreça de correu. I a part d'això, a través de Goodman, com a patró i president del Consell Social, a la vostra disposició. Moltes gràcies.